Alcaldessa de Girona, vostè governa amb un tripartit, aquesta fórmula que funciona també en la Generalitat de Catalunya durant aquesta legislatura i l'anterior. Quina és la sensació que té? Vostè fa el que li agrada fer amb el tripartit? Se sent... Ja sé que, clar, el tripartit és el tripartit, però vostè, com a alcaldessa, socialista, està fent la tasca que faria si governés en majoria absoluta? Jo crec que, en el fons, diguem-ne, l'acció de govern, els programes de govern que hem pactat, serien molt semblants. No hi hauria unes grans diferències. Estem parlant d'unes polítiques municipals, no? Sempre hi ha aspectes que potser tu donaries més incidència en una cosa que una altra, que és el joc democràtic de governar amb dues forces polítiques, també forces polítiques, podríem dir-ne progressistes, d'esquerres, catalanistes, compartir, podríem dir-ne, tenir aquestes afinitats, jo crec que és molt. Ara bé, jo he governat de majoria absoluta i he governat amb el tripartit. Per això li demanava. L'estil és diferent. Sí, l'acció, diguem-ne, en la ciutat. Ha pogut fer aquelles inquietuds que vostè tenia o quan ha volgut fer alguna cosa li han dit els seus companys de govern? Senyora Pagans, recordi que governa amb nosaltres. Més que avisar d'aquesta manera és que has de negociar més. O sigui, has de fer molt més treball intern, per entendre'ns, de fer debat intern i després hi ha coses que es pacten, o quan ho fas, o com ho fas, però les grans línies de treball, jo diria que nosaltres vam fer un pla de mandat. Lògicament, quan hi ha les eleccions i fas un pacte, fas un pla de mandat, no has de discutir cada dia el que faràs, no? Llavors, al dia a dia, a vegades hi ha coses que has de cuidar-les més, Efectivament, senyora Pagans. Una d'elles ha sigut la independència, que a vostè li pregunten molt, perquè ha aparegut a tots els titulars, a tota la premsa, Girona, una gran ciutat que tindrà la consulta. Vostès no van votar ni que sí ni que no, però els seus socis sí. Oh, i tant. Sí, bé, això ha passat en molts llocs, em penso. No són pas gaire diferents, sí. No li ha molestat que votin que sí en Convergència i Unió? No, miri, escolta, això era una moció. Vull dir que nosaltres, fins i tot, amb el tripartit, amb alguns punts, a vegades amb algun ple, molt pocs, hi ha algunes coses que discrepem. I hem mantingut amb el tripartit, parlo, amb alguna de les forces. Hi ha hagut algun vot diferenciat amb alguns temes, molt pocs. Això ja ho hem acceptat així. Ara bé, el tema que vostè me parla era una moció. Era una moció que la va fer, doncs, tres entitats de la ciutat, molta credibilitat, estem parlant d'Òmnium Cultural, que ho coneix, estem parlant de l'ADAC, una altra entitat important, i el Casal, el Forn, joves, independentistes. Són tres entitats que fan una moció perquè tenen interès en fer aquesta consulta popular a la ciutat de Girona. I com arriba aquesta moció al ple municipal? Doncs arriba per un grup municipal, que són els que poden dur mocions. El grup que la presenta, en nom d'aquestes entitats, per entendre'ns, és Esquerra Republicana de Catalunya, i després aquesta moció és votada afirmativament per el propi grup d'Esquerra, per el grup de Convergència i Unió i per Iniciativa per Catalunya Verds, amb els vots en contra del Partit Popular i amb l'abstenció del grup socialista. Per tant, la moció s'aprova.